són imants, sóc músic, sóc el més vell de la llista i precisament m'han convocat també a la mateixa voladora. O sigui que quan m'ho han arreglat bé de tota manera, no es preocupin, David, que ja m'imaginaré que està amb una punyetera casualitat i deixem-ho així. De tot el programa de l'esquerra de Caçat, el que m'ha cridat més l'atenció és el capítol que refereix a la cultura. I concretament, el que m'ha agradat més és el que diu que s'impulsarà una programació cultural estable. I el motiu que m'hagi fet tanta il·lusió aquest punt és que la gent, la societat, la gent normal, tendim a lo fàcil. I evidentment és més fàcil mirar-se un partit de futbol, un programa de televisió, que no pas una obra de teatre, o escoltar un concert. Jo considero que les administracions tenen l'obligació d'intentar corregir aquesta tendència. Però sovint fan el contrari. Segueixen la corrent i prou. Si us fixeu en els pressupostos de cultura del govern central, del govern del país, sembla talment com si aquests senyors que governen s'haguessin oblidat de que la cultura és el que més ens diferencia dels animals, perquè els animals ho són tots, però la racionalitat que caracteritza els humans s'alimenta del coneixement, del saber, de la cultura en general. D'aquí ve que a mi m'interessi tant el capítol dedicat a la cultura, perquè considero que retrata a qualsevol candidatura, i d'aquí ve que m'hagi fet tanta il·lusió aquest punt concret que us he referit pel que pot representar el poble de Caçat. Deixeu-me aprofitar l'oportunitat per felicitar a tots els que han treballat en la nostra campanya, perquè considero que han fet una feina molt ben feta. Em refereixo a vosaltres perquè jo, la veritat és que per ocupacions i per altres històries que hi he treballat poc. Han fet una feina molt ben feta des del mateix programa o ideari que presentem fins a l'eslògan de campanya. M'agrada molt això d'un món alcalde. M'agrada molt i a més ho trobo molt efectiu. Perquè fixeu-vos que de cara als que voten rumiant, els que els agrada votar reflexivament, hauran de reconèixer que tenim raó, que és veritat, perquè encara a les Casanovas ningú dubta que és un bon alcalde i una bellíssima persona. Però també de cara a aquells que voten de rutina, doncs és una manera molt elegant de dir-los que val més boig conegut que savi per tenir. Bé, no se m'emprenyarà cap alcalde, ja sé que no ho farà, perquè a més de ser un alcalde, doncs és prou intel·ligent com per entendre el sentit metafòric d'aquesta dita popular. Però no, jo us sóc franc, eh? Jo com vaig intentant a la meva manera fer proselitisme, doncs en la persona que veig que se li pot reflexionar, intento de convèncer-lo. I en aquell que veig que no dormia gaire res, li dic, tu mateix fes tu com vulguis, però tingués en compte això que dic, que ja hi pot conèixer. I per la cara que fan, veig que sí, o sigui, tingueu en compte d'aquí el dia 22. Res més que això, que tant de bo aquest dia 22 els resultats de les urnes reflecteixin la campanya tan ben feta que considero que s'ha fet des d'Esquerra com la feina que s'ha fet aquests anys i més des de l'Ajuntament. Bé, bona tarda, pels que no em conegueu, em dic Maricela Benet Figueres, soc estudiant de Publicitat i Relacions Públiques. És per això que del que us vull parlar és de la comunicació.
A l'hora d'emetre un missatge, és imprescindible disposar d'un emissor, d'un receptor, però sobretot d'un canal de comunicació. Posarem per cas que el nostre emissor és el nostre actual alcalde i futur alcaldable, Carles Casanova. Que el receptor som tots, tots nosaltres, la gent que conforma el que s'ha del dia a dia. I el canal de comunicació és aquí on cal incidir. És per això que en aquesta propera legislatura ens comprometem a reforçar i seguir promocionant les eines de comunicació de les quals ja disposem, com és el cas de l'emissora municipal. Però també ens comprometem a crear una oficina d'atenció al ciutadà. No només això, sinó que també aprofitarem les noves eines de comunicació 2.0, internet, les xarxes socials, i personalment penso que les xarxes socials són les que han de marcar un punt d'inflexió entre la interacció entre l'Ajuntament i la població. A més, generarem unes jornades participatives, creant així un vincle ferm entre el nostre alcalde i el nostre poble. Per tant, Esquerra aposta per una comunicació activa, participativa, transparent i que del qual tots nosaltres anem a formar part. Per tant, jo us convido a que aquest proper dia 22 participeu al nostre projecte, participeu a les nostres ganes i participeu amb Esquerra.